agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Temps de magazín, un magazín molt, però que molt especial. Per què? El motiu és més que evident, perquè avui és el dia oficial de l'arranc de l'inici de la Fira i Festes de Gandia. Ja fa uns dies que les atraccions firals estan ocupant el Parc Ausiàs Mar, però avui ha arrencat amb aquestes set bandes del Tio de la Porra i encara que podríem dir que a hores d'ara encara mana el Tio de la Porra, nosaltres anem a seguir el protocol i parlem amb la màxima autoritat política municipal, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada? Deia jo, entrevista, amb permís del Tio de la Porra, perquè la vara de mando... Bueno, ací darrere tenim un dels molts ninots del Tio de la Porra que està per la ciutat per a informar sobre la Fira de Festes. Ell té la vara de mando. Ara l'autoritat la té el Tio de la Porra i és una autoritat carregada d'esperança. Necessitava la ciutat sentir els tambors i la missió del Tio de la Porra, que sempre és molt especial i ens recorda molts moments de la infància, enguany és més especial que mai, perquè té l'encàrrec de retornar el trencament de la rutina que suposa la fira i la missió de convidar a la ciutadania a gaudir amb tot el trellat i amb tota la responsabilitat. Pues t'ho ha dit, disfrutar, però amb responsabilitat, encara en aquest context de pandèmia, però la clau és disfrutar en trellat. Sí, hem viscut un temps molt complicat. Jo crec que també la ciutat mereixia tornar a escoltar el so de l'esperança, que ja hem dit aquest matí que era el so dels tambors del Tio de la Porra. Però vivim en un context de pandèmia. És cert que hem arribat a un percentatge d'immunitat de la població vacunada del 90%, que ha relaxat algunes de les restriccions, que ha establert normes que ens permeten celebrar la Fira i Festes, i un ajuntament no podia deixar d'organitzar-la. Però en correspondència amb tot el que hem fet bé, amb aquest esforç que han fet els ciutadans i tots els col·lectius aquests mesos, crec que era important el missatge de perseverar en les normes de protecció individual i col·lectiva i en aquest missatge de responsabilitat. No és distint al que ja hem vingut fent aquests mesos, al que ens tocarà fer encara durant un temps, però crec que sabrem estar a l'alçada, com hem estat a l'alçada d'aquest gran repte de la pandèmia, com a ciutat, amb responsabilitat i amb trellat, demanant tot aquest aspecte de responsabilitat i de protecció entre tots. Encara que estem en una Fira Festes molt especial, amb restriccions, no està la festa al carrer tant com és els últims anys, aquest format tan encertat, però així tot, n'hi ha escenaris específics que hi ha que limitar, hi ha que acotar. Això comporta un treball que el Departament de Seguretat va de cap, com aquell que diu. Pràcticament fins a esta setmana. Dilluns va haver canvi de normes. Esta setmana vam tindre dilluns, coincidint amb aquest dia de canvi de normativa, una reunió amb la Conselleria de Sanitat, perquè abans de plantejar els dispositius el que volíem era que a Sanitat donara el vistiplau a aquesta contingència de l'Ajuntament de Gandia. Evidentment, la norma, el primer que diu és que s'han d'evitar les multituds. És inevitable que hi hagi molta gent pel carrer, ja ho vam veure, per exemple, amb la celebració de les falles, però les falles mateix són un exemple, ja vam dir que serien un pilot, de que, tot i concentrar gent, sabem comportar-nos responsablement, estar a l'alçada del moment i insistir en aquesta protecció individual i col·lectiva. La contingència de sanitat ens va donar el camí, ens va traçar el camí molt poquets dies abans, en la manera de com plantejar actes, com el del Tio de la Porra, hem prescindit de la concentració més multitudinària, i a les 9 del matí la concentració ha estat una concentració contesa, amb gent, però no excessiu públic, de manera que l'Ajuntament de Gandia, garantint que el Tio de la Porra arribi a tots els carrers i a tots els col·legis, garantís també que tots els ciutadans el puguen veure sense necessitat de poder-se concentrar. Aquest és el plantejament de la Fira i Festes. Més que anar a veure espectacles pel carrer o trobar-te espectacles pel carrer, haver d'anar a buscar-los en espais oberts però tancats, que mantenen un recinte
amb contenció, amb un registre del control de l'aforament dels assistents que també permeta una certa contingència en els espais, que és alhora una seguretat per als nostres ciutadans. Així és, bueno, dèiem, evidentment, aquells actes sempre que es puga, pues, convidem a la gent que a través de Telesafor, per exemple, esta matí, a les 9 hem estat ahir un poquet abans per a viure en directe com perdia vostè metafòricament la vara de mando amb els tios de la porra. Ha sigut fantàstic. I també la gent ho ha pogut veure, no? Viure en directe sense necessitat d'acudir així per a fer aquesta massificació. I esta, la gent que estiga veient-nos en la primera emissió a les 2, que sàpiguen que també farem en directe l'acte inaugural, que també es trasllada, no? No serà així en la façana de l'Ajuntament, sinó la zona del Parc del País Valencià. Efectivament, plantegem també un acte, vos agraïm l'esforç perquè és una manera de poder arribar també a la ciutadania que no pot eixir de les seues cases per qualsevol problema, que no pot viure la fira com qualsevol altre ciutadà, i una manera també d'acostar la festa, la celebració a totes les cases. No cap tot el món en els formats dels actes. Sí. Parlem d'uns aforaments de 200-300 persones, que en el cas de l'acte inaugural és un poc superior, perquè ho hem plantejat en un espai obert on a més cap una infraestructura d'un acte gran. Hi ha una grua, hi ha un espectacle amb uns quilos de pólvora, de pirotècnia, molt vistós, jo crec que a l'alçada d'una inauguració, d'una fira distinta, i això obligava a buscar un nou espai i plantejar un recinte amb un dispositiu distint, però bueno, crec que estarem a l'alçada del que es mereix un acte inaugural i en coherència amb la resta d'actes que ha plantejat l'Ajuntament de Gandia. Tots persegueixen la mateixa manera de fer les coses, distinta, però crec que en aquesta forma distinta, com distinta ha sigut la rutina i el canvi de vida d'estos mesos, sabrem estar a l'alçada del comportament i de la nova manera de fer les coses que ens ha imposat esta nova realitat. Per cert, serà un moment molt especial. Sempre parlem d'aquestes primeres vegades seues com a alcalde de Gandia, i esta vesprada està prevista la visita, molt especial, una visita, compartirà aquest moment, sí, d'aquest acte inaugural amb qui va deixar de ser alcaldessa de Gandia, la seva companya, Diana Morán, ministra de Ciència i Innovació, que vindrà com a ministra a Gandia. És un honor per a nosaltres que la nostra ministra de Ciència i Innovació, alcaldessa de la nostra ciutat, pugui acompanyar-nos en la Fira i Festes. A banda que sabeu que ja és una gandiana universal, perquè sabeu que porta, sí, el nom de la nostra ciutat allà on va, teníem moltes ganes de convidar-la per a passar estos dies de fira amb nosaltres, per a poder estar en el context del que suposa per a un gandià viure la fira, però a més amb l'excepcionalitat que una ministra del Govern d'Espanya, gandiana, alcaldessa, estiga amb nosaltres en la seua celebració, que és la nostra celebració, i compartisga la emoció i l'esperança del moment, també una mostra, sí, del suport d'ella, que sempre l'hem tingut, i també del Govern d'Espanya, a una celebració com la de la Fira, que a més enguany és doble, 150 aniversari del Teu, sí, de la Porra, però a any jubilar, que sabeu que comencem diumenge. Això anava a dir, molts moments especials, ese 150 aniversari del personatge que tenim ací darrere, que a les seues mans té el cartell, que és obra de Vicent Ramon Pascual, sí, fantàstica el disseny que il·lustra ese 150, ese número màgic del tio de la Porra, que és fantàstic la imatge. El cartell és molt bonic, és molt net, és... bueno, l'hem representat ahir, però està també en samarretes, han fet samarretes, i espero que les puguem comercialitzar ara que la marca Tío de la Porra torna a ser, sí, de l'Ajuntament de Gandia, que és important que el personatge siga de tots, dels ciutadans. El 150 aniversari de la primera constància escrita del Tío de la Porra és enguany. Era un bon pretext també per a que això de l'esperança retornara amb més força i vibrara fort en la ciutat, i hem aprofitat per a encarregar als sectors patrimonials que més havien patit la falta d'ingressos en la pandèmia alguns encàrrecs per a donar vida en el carrer, aquesta vida que no tindrem amb els espectacles que solia haver pel carrer en fira, tindre-la en forma d'este personatge repartit per tota la ciutat, 5 en concret, encarregats a artistes fallers, que a més tenen aquesta doble missió d'anunciar el programa a través del codi QR per si hi ha algun, sí, canvi. Recomanem sempre que el programa se segueixi de forma telemàtica per la contingència o per la reubicació que pugui haver, sí, per canvis d'horaris, però en definitiva molt contents que el nostre personatge més universal enguany redoble protagonisme, perquè també és el seu any. Tot i que vostè ho acaba de dir, aquest format digital per anar actualitzant aquests canvis que puguem per el motiu de la pandèmia, no deixa, ja és tota una tradició, tinc a les meves mans, jo almenys l'agafo el primer dia, este programa de butxaca, i no la solte fins que no acaba la Fira i Festes de Gandia, perquè és fantàstic, és més que pràctic, així està tota la programació, els diferents actes ubicats en un plànol, és a dir, això ja és tot un...
una tradició de la Fira i Festes de Gandia. Sí, a més els espais, enguany canvien els espais, els ciutadans també han d'estar sí. atents perquè hi ha una reubicació dels espectacles. Ja dèiem que no eren sols en el carrer, però està bé saber on se van a produir, on van a poder trobar activitats, on se van a poder desenvolupar els actes de la fira als que poder acudir, amb una certa anticipació sempre. Ens planifiquem d'una forma distinta, però jo crec que no perdem l'essència i la identitat del que suposa una Fira i Festes per a la retrobada, per a l'espai de retrobada en la ciutat i per al lloc que per als gandians significa aquesta escenificació del so del Tio de la Porra i dels dies de programació posterior. Jo no sé, n'hi ha una de les bandes, n'hi ha set, una és del col·lectiu de les Falles, que encapçala Telmo Gadea, fantàsticament. Vostè és fallero? Jo no sé si vostè en algun moment ha estat en alguna banda del Tio de la Porra. La veritat és que no he sigut mai Tio de la Porra. He preferit veure el Tio de la Porra eixir. No descarte eixir, eh? Sí. A veure si me guarden algun lloquet els propers anys, però m'ha agradat molt més viure, sempre compartim amb els Tios de la Porra el dia, després en un dia normal solíem dinar després del dia del Tio de la Porra, celebrar ante l'inici de la fira. Bé, hem de celebrar de manera distinta, però celebrar al cap i a la fi, i sempre sí. he preferit veure el Tio de la Porra. El meu record és el d'anar perseguint-lo més enllà del col·le, de l'escola. A vostè no era des que tenia por? No, en absolut. A mi m'encantava el dia del Tio de la Porra i me seguís emocionant igual que el primer dia. Estem parlant de la Fira i Festes de Gandia. Tot i aquestes limitacions, tot i això, és un producte turístic fantàstic. Molta gent que ve de fora, per això aquest control, per evitar la massificació, i parlant d'això, molta gent que ve des de fora, molta gent ve en el tren, opta per venir en el tren, i hi ha ara uns problemes, el tema sí. de rodalies, és un no sé, aquesta qüestió, aquest aspecte, està en compte perquè pot afectar-nos. Ens preocupa molt i jo crec que no és acceptable que es deixi sense alternativa als ciutadans que tots els dies utilitzen una línia ferroviària que és vital per a nosaltres. Tot el món que ve a Gandia o és de la ciutat ho sap. La gent que l'utilitza per anar a treballar o a comprar a València i també la gent de fora que ve a la nostra ciutat, visitants que l'utilitzen per arribar al vell mig, al centre de la nostra ciutat on està l'estació. No es pot deixar sense alternativa als ciutadans. No és tolerable el que està passant estos dies i em faig càrrec de la preocupació dels ciutadans, és la meua. Compartim les demandes i les reivindicacions de tots els que volen una cosa tan senzilla com que si hi ha cancel·lacions se doni alternatives i que les freqüències dels trens se complisguen, que hi hagi un servei eficaç. Jo crec que haurem de traslladar, ja ho hem fet estos dies, però d'una manera molt més contundent a Renfe la preocupació que compartim. Tant el conseller d'Infraestructures com jo hem parlat d'això estos dies i ja hem traslladat a Renfe les nostres protestes més enèrgiques. Hi ha una solució a mig termini, que és dotar de més maquinistes el servei, o eixa que planteja el conseller i el president, que també és una aposta que jo compartisc, de recuperar les rodalies com a competència del govern valencià, que les gestionem des de la Generalitat Valenciana, que jo crec que és una forma eficaç de connectar amb la realitat de cada ciutat. Però el que hem de fer de manera immediata és, a banda de compartir eixa preocupació dels ciutadans, que ja dic que és la meua, traslladar a Renfe, a banda d'una protesta enèrgica, una proposta de solució, que se solucione una connexió ferroviària que per a nosaltres és importantíssima i vital per a Gandia. Espectacles de tot tipus. Tenim molts escenaris. Teatre Serrano, amb teatre de primera fila, que arranca avui mateix, el dia 1. Tenim el Parc de la Festa, en l'Ausias Marc, tenim la Casa de la Marquesa, amb concerts d'estils musicals completament diferents. N'hi ha esports, n'hi ha danses. Cultura majúscules en la Fira i Festes de Gandia. Som una referència de la programació de Fira d'Arts al carrer, de teatre, de circ, d'animació, tot això estarà, música de la terra, música valenciana, tots els estils musicals, per a tots els públics, edats i gustos. Intentem combinar formats distints, per a tipus de públics distints, i tot és combinable i tot és compatible, es pot gaudir de tot el que es vulga en recintes on hi ha un tipus de música diferent, una varietat d'interpretacions d'arts de teatre distintes. Hem combinat la presència de moltes companyies de teatre amb grups de referència, la música valenciana que estarà a les Escoles Pies, música d'ahir, d'avui i de sempre, Jaume Costa, que actua molts anys després a la Fira i Festes, i els nostres concerts, que enguany són, respectant la contingència, amb el públic assegut al Parc de la Festa, un es pot alçar a ballar, però no molt lluny de la seva cadira, això és el que marca la norma, i nosaltres la complirem, amb aquest aforament que no hem volgut incrementar en cap acte, encara que la norma que ha canviat esta setmana ens haguera permès inclús incrementar l'aforament. No ho hem volgut fer, creiem que s'ha de graduar la tornada progressiva de la Fira i Festes, però jo estic convençut que en la varietat podran trobar estils de referència i actuacions a les que poder acudir a gaudir i a gaudir amb plenitud perquè tot el món ho pot fer. Tindràs vostè de disfrutar com a ciutadà de Gandia de la Fira i Festes? Segur que sí, vaig a fer-ho ja des d'esta mateixa vesprada. Perfecte. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies. Enhorabona per tota la tasca, un any més per la Fira i Festes de Gandia.
i a disfrutar-ho. Així és que nosaltres estarem, les càmeres de Tresafort estaran en alguns actes sí. Per a fer un programa especial, si no falla la memòria, divendres dia 8, a partir de les 9 de la nit, més o menys ahir, per a fer un programa especial dedicat a la Fira i Festes de Gandia. Moltes gràcies per la vostra cobertura i perseverar en aquest missatge de protecció i de responsabilitat, que és alhora un missatge d'esperança per a tots. Que bona notícia que ha tornat el so dels tambors del Tio de la Porra. Així és, gràcies, a disfrutar-ho. Posem nosaltres el punt i seguit. 150 aniversari del Tio de la Porra. És el protagonista, és la imatge, és tot un personatge amb referències històriques i que anuncia la festa. Recorde, fins al 12 d'octubre, el 12 d'aquest mes, en la Casa de la Marquesa, en la Casa de Cultura, podem visitar aquesta exposició homenatge al Tio de la Porra a motiu d'aquest 150 aniversari. Es deixem amb imatges per a que disfruten, i si encara no han anat, vagin, perquè hi ha carteleria, fotografia, documents, indumentària, una exposició comissariada per Josep Gonga i per Suso Monraval. Es deixem amb aquesta exposició del homenatge al Tio de la Porra. Thank you.
Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.